de 9 a 5 de la tarda. Aprofitant que en aquests moments té lloc l'acte d'entrega dels Premis FAT d'Arquitectura, el nostre equip de les Corts ha preparat un reportatge sobre un dels edificis més emblemàtics del barri de les Corts, que es va emportar aquest important guardó ara fa 23 anys. Com si fos un gratacel tombat al mig de la Diagonal, l'edifici de l'illa ocupa més de 300 metres en línia recta. La volumetria i permeabilitat de l'edifici són els elements més destacats d'aquesta construcció, que el 1994 va guanyar el Premi FAT d'Arquitectura. És un cas pràcticament únic d'un edifici que s'integra molt bé, a pesar del seu volum, en la trama urbana. Té molta variabilitat, unes escales aquí, un accés a un altre lloc, i tota una sèrie com d'espais diferents que fan que sigui bastant variable. El tractament de les formes i els volums, inspirat en els gratacels dels anys 20, també fan que sigui un edifici singular. Aconsegueix generar un cert ritme, unes entrades i sortides i unes alts i baixos, que el fan que no siguin tan potent, no? El projecte es va encarregar Rafael Moneo i Manuel de Sola Morales, dos referents de l'arquitectura espanyola de finals del segle XX. La suma de talent va ser segurament una de les claus de l'èxit per aconseguir... Un d'aquests fets excepcionals, un mega edifici que es converteix en una petita joia de l'arquitectura. Per a les Corts va representar urbanitzar i dotar d'alguns serveis una gran àrea del barri, a més de poder gaudir del primer gran centre comercial que es construiria en aquella dècada. Seguim la ruta del que passa als barris amb una curiositat.